I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui ens acompanyen dos dels membres del col·lectiu d'atletes de Cardedeu. Benvinguts, Ramon Garcia i Joan Estafanell. Moltes gràcies. Gràcies. Bona gràcies. Bona nit, gràcies. Doncs, bueno, bé, dèiem que la Fira de Sant Isidre comença oficialment el divendres 13, però aquest cap de setmana ja, ja tenim les curses, oi? Quin... Efectivament. Expliqueu-me, quines curses i, i quan es porten a terme? Comencem per la petita. Bé, comencem amb el, amb el dissabte. El dissabte hi ha les curses infantils. Les fem, com la sortida i l'arribada és a Sant Corneli. Eh, uh, comencem a dos quarts de set de la tarda i són doncs, des de sis fins a, fins a tretze anys. Hi ha quatre, quatre curses diferents. I la de ja. I la de diumenge, perdona? I les de diumenge? Però el diumenge fem do, dos curses, realment, que és la cursa de, que tradicionalment se diu de les cadires de rodes, hi ha participants que van en cadira de rodes, i cinc minuts més tard comença la cursa d'adults o sènior. És un recorregut de 10 quilòmetres per aquí a la nostra vila, per la zona de la nostra vila. És una cursa que té les característiques que aprecia la gent perquè té una mitja, mitja cursa és sobre asfalt i mitja, cur, mitja cursa sobre pista, sobre, sobre sol rural, que la, això l agrada, l agrada força a la gent que ve i que repeteix normalment. qui es pot inscriure a aquestes curses? Qualsevol persona que en tingui ganes o de ser una persona una mica entrenada, una mica preparada per fer aquests 10 quilòmetres? A l'agust infantil, gairebé qualsevol nen de, de 6, entre 6 i 13 anys, les, les curses van des de 600 metres als més petits fins a 2.000 als, als, de, als, als infantils i qualsevol es pot inscriure gairebé. Dir, amb amb, amb l'esport que fan a escola i si fan algun altre tipus d'activitat segur que poden fer-ho. I una mica quin seria els motius que que ens haurien de portar a inscriure's a aquesta a aquesta a aquestes curses? Com ens com com, com ens convence, com, convenceríeu? Bueno, hi ha molts motius, per exemple, si ets uh, de Cardeuenc, doncs per participar a la cursa de la teva vila, jo seria, podria ser, podria ser un d'ells. L'altre motiu podria ser és la 22a edició i les curses no duran tant, sinó hi ha una qualitat per tant, la qualitat ha sigut sempre la nostra la nostra preocupació, i és una cursa en qualitat, en el sentit que tens els seus avituallaments, tens un obsequi valuós, tens un, un entrepà quan acabes de córrer, eh, tens, oh, no fas cues a l'hora de retirar el dorsal o la bossa, tens el, tots els serveis que poden tenir una gran cursa, només que portats i adaptats a la nostra vila. Perquè a banda de tot això, córrer és molt saludable, no? I pre... t'ajuda a prevenir moltes malalties. Una mica, quins són aquests beneficis tan psicològics com físics? Joan? És diferent, jo, jo diria. És dir, per, el, per als nens, el córrer, o, o en general l'edatisme, és totalment educatiu. És dir, és, és una cosa que només et surt bé si fas un esforç a darrere, si, si, si entrenes prou i si ho fas prou, prou bé. En els grans és una altra, és una altra cosa totalment diferent. Vull dir que els dos públics, les dues, els dos tipus de, de, de cursa no tenen res a veure l'un amb l'altre. Ah, comentaves abans, a veure, per fer una cursa de 10 quilòmetres no s'ha d'estar especialment preparat, però no s'ha no d'estar especialment... Ningú de, del no córrer pot passar a córrer 10 quilòmetres, o no seria aconsellable. Uh, és a dir, per fer una cursa i en funció de l'objectiu que tu vulguis fer en aquella cursa, doncs has de preparar més o menys, però evidentment haver un mínim, haver un mínim que asseguri o garantitzi uh, que aquella cursa la corris amb garanties i amb no perill d'efecte mal. C cada vegada jo penso que, no sé si sigui, estarem d'acord, però que la gent, uh, al marge que ja és competitiu i hi ha ja la part competitiva, però cada vegada la gent corre més per fer salut. Aleshores, la nostra cursa permet les dues coses. Uh, si vols competir, si vols intentar guanyar o si vols intentar fer una bona marca, que tota obsessió de, del corredor competitiu, doncs hi ha aquesta possibilitat pel qual has d'estar ben entrenat o, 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 entrenat força bé, si, si el teu objectiu és aquest, o hi ha la cursa eh, uh, simplement del benestar o, de, o del fer salut corrent pels, pels nostres paratges que són realment fantàstics. sí, sí. I encara estem a punt per apuntar-nos? Les inscripcions estan obertes? Sí, la de grans sí, les de petits, també, les de petits també, però la de grans està oberta fins, a, fins al dimecres. I els petits es poden inscriure el mateix dia de la, de la cursa. Es pot fer anticipadament també, tant per internet com a, Esports 10 i el, i el Compàs, i en el mercat, però, però, les, les de petits el mateix dia de la cursa ja poden fer-ho. És a dir, el mateix dissabte, a partir de les 5 de la tarda ja hi ha les inscripcions una de les coses que mou aquesta cursa és una causa solidària, oi? On, van els, els diners que recapteu? Bé, aquest any és una, també un dels motius que comentaves que m'he oblidat de, de dir-ho, pel qual es pot córrer la nostra cursa. Aquest any vam contactar amb una ONG que es diu Metges Sense Fronteres doncs, eh, i també veient, diguem-ne, totes les desgràcies que, que, que passen, que passen des de fa molts anys, però eh, des de fa també 4 o 5 anys estan passant a l'Orient Mitjà en totes les, les qüestions de les guerres de Síria o Iraq o en altres punts que encara que no siguin tan populars els conflictes i són i són de fa molts anys i Metges Sense Fronteres van contactar amb ells perquè ens semblava una, una ONG honesta i una ONG que s'arrisca i una ONG que de, de fet està en tots aquests punts doncs, ajudant a la gent que ho necessita. No? Aleshores, la nostra aportació que farem serà eh, un euro per corredor que s'inscrigui. Eh, en funció dels corredors que s'inscriguin, doncs la quantia que portarem serà més o menys en funció d'aquesta condició. I a través de la vostra pàgina web hi hem pogut veure el premi, no?, aquest lot espinaler. Sí. Aquest premi és per tothom, per tots els participants, o només pels cinc o, o per les primeres persones que arribin a la meta? No, no, aquest, aquest premi és per tots. Per tots, tots els participants tot tenen el mateix, el mateix premi després hi ha uns premis especials pels que guanyen o pels primers però, però aquest, aquest obsequi en, en, en realitat és per tot el, tot el corredor que arriba eh, a completar els 10 quilòmetres és un dels reclams és a dir, una cursa humil com la nostra si no hi ha un reclam des d'aquest punt de vista interessant doncs la gent tria altres opcions i aquesta és una qüestió que cuidem el que comentàvem abans de la qualitat no només és per tots els participants, sinó que és, és, també per tots els voluntaris que ens ajuden. És a dir, el voluntari que participa, que ens ajuda a en nombrar de, de, més de 100 persones amb la nostra cursa, doncs també té eh, l'obsequi que donaríem, o que donem a l'atleta, eh, eh, independentment, independentment de que sigui atleta o corredor o que sigui voluntari. I tot i que potser no és el cas de Cardedeu, perquè com dèiem és la 22a edició, eh, hem... Veiem que últimament sembla que s'hagi posat de moda, que tothom hagi embogit per sortir a córrer, a obres del Facebook i cada cap de setmana hi ha algun amic que ha fet una cursa. No sé si vosaltres que fa tants anys que correu, què, què creieu? Que, o sigui, com ho veieu? Ha sigut un esport que ha sigut minoritari durant molt de temps. Veieu, que, no sé si potser ho heu notat també en les inscripcions, s'ha apuntat més gent aquest any? No. És, no. és com just just, sí. Potser el, fet que la, que la, gent fa veure, tantes curses que... És que n'hi ha moltes. Hi ha moltes. Es... N'hi ha, ha moltes en el calendari actualment. És a dir, potser el que ha canviat és... És veritat que hi ha un boom amb el córrer, és a dir, tu surts a qualsevol hora a córrer i sempre troba gent que, estia, que està corrent, cosa que fa uns anys era impensable. Però, en canvi, també el que ha passat és que hi ha hagut moltes curses, s'estan organitzant moltes curses, i llavors no necessàriament el fet que hi hagi més gent corrent vol dir que hi hagi més, més, més inscrits. Eh? En aquests moments no és així. El dia 8 de maig, per exemple, perquè, eh, per donar un exemple, hi ha la cursa a Barcelona, tot i que és a Barcelona, però impacta, eh, que s'anomena Daldir, que és una cursa que fan aquests, eh, uh, aquestes instal·lacions, eh, uh, l'empresa DIR, i que um, en principi corren entre 8 i 10.000 corredors. Però és que el mateix dia 8 hi ha una cursa a Parets del Vallès que són tres, tres curses perquè són tres distàncies diferents. Però el mateix dia 8 hi ha una cursa a Granollers, però el mateix dia 8 hi ha una cursa a Gualba. I segurament si busquéssim per internet trobaríem alguna altra cursa. Nosaltres eh, fem la, la nostra cursa el dia 8 també, eh, és a dir, hi ha molta oferta, Uh, hi ha curses que apareixen i desapareixen uh, ràpidament, uh -huh. però nosaltres el que busquem és una continuïtat. En definitiva, el que estem fent també és aportar o dinamitzar la nostra vila en forma d'un esdeveniment esportiu que dura des del dissabte fins al diumenge. Bé, doncs esperem que pugui durar molts més anys. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i molta sort per, per aquest cap de setmana. Moltes gràcies a vosaltres.